Es va premiar l'any 2015 a Santa Bàrbara, dels poemes Buides a casa. Una fredor, un silenci enganxat a les parets. No hi ha cap llum allà, on tot brillava. El menjador, tal amb llibres, papers ratllats, cartes del banc, orfes ulleres de cosir les agulles. He passat els dits per tot allò, acaronat. L'ànima quieta, i ara ben muda, les cambres buides, l'oscuritat on viuen els records. No hi ha cap rellotge, allà on parlaven certes ombres. Obro un armari i em trobo coses que jo havia escrit. Ma mare es guardava com un tresor sense illa. Ni mar, ni cap pantera, ni vent ni sol. Un punt de llibre navegada per la pàgina. Llegeixo. Ploro. Ningú m'escolta. Buides la casa.